Els processistes no són independentistes, són vividors del procés. El que volen és que això s'allargui perquè és un sistema de vida. Volen tornar a la pantalla del 12, volen tornar a la pantalla del 17, perquè això els permet continuar amb la roda del hàmster vivint de l'anhel legítim de molta gent d'independència, però que això no és possible. I això és el processisme. Hi ha molts independentistes que amb això em donen la raó.